Hola, sóc la Sara Roy i avui he vingut a conèixer els alumnes de l'escola El Turó per saber com mengen i què mengen. Nosaltres hem participat en el projecte Bossa d'aquí. És una iniciativa el que pretén és una mica validar el model d'alimentació que estem oferint als menjadors escolars. Aleshores, el que vol fer Bossa i d'aquí és validar els menús i la procedència dels productes que s'utilitza per elaborar els menús de totes les escoles que vulguin participar-hi. Aleshores, aquest any s'han presentat al projecte 600 escoles, on han estat revisant menús i han atorgat 50 certificacions. És a dir, d'aquestes 600, 50 compleixen tots els requisits de proximitat, producte ecològic, sostenibilitat, cuina tradicional catalana. I avui vindrà la Sara Roy, que és una artista del territori, a entregar el premi, a entregar el certificat, farà una xerrada als nens i els hi cantarà algunes cançons. L'AMPA, l'espai que domina, és l'espai del migdia. Doncs per fer una cosa transversal, hem fet que l'alimentació també formés part del projecte d'Escola Verda. O sigui, busquem un producte seco, productes de proximitat, una alimentació sana, equilibrada, amb totes les garanties, com ho fan en totes les escoles, però apostem més enllà, volíem sostenibilitat. I per això, en part d'aquest projecte que ens van presentar. És un menú molt equilibrat, un menú que inclou molta llegum, molt menjar ecològic, tenim pa integral, tenim fruita ecològica, tot fresc i força bona, força bona. El menjar de l'escola m'agrada molt perquè és molt equilibrat. M'agrada molt el menjar de l'escola, és molt equilibrat. Està molt bo. Em sembla superbé, perquè el menjar quasi sempre és molt bo, les professores són molt bones, que els meus amics també es queden. El meu plat favorit és els macarrons amb tomàquet. Els meus plats preferits són pizza i el taco. M'agrada molt el fideuà con calamar.